A continuació, a les golfes. Arribes tard, eh? Home. Sueño contigo, que m'has dado. Sin tu cariño no m'habría enamorat. Ja estàs bevent? Guaita. No sóc gaire de menjar, eh? Jo sóc més de pasta i arròs. Més de beure. No, home, no fotis. De pasta i arròs. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Bueno, doncs les torretes ja han arribat, eh? En aquest carrer Eurosi remodelat. Ha quedat maco, maco, eh? Home, jo crec que ja el podem inaugurar, eh? Calderón, apunta. No sé quin dia, però ja ho farem. Després que no vingui el Xavi Puig a atribuir-s'ho. Per cert, vinc al barri del Port, eh? Que diuen després que no vinc, perquè em vaig cap a la seu de l'Associació Andalusa, que avui celebren doncs, el Dia d'Andalusia, les jornades culturals, i a mi m'interessa apropar-me doncs, també en aquest gran col·lectiu d'aquesta Tarragona, on sóc l'alcalde de tots. Anem. Vinga, anem a començar una mica a agafar gent, no? Estem fent aquí una exposició. Mira, el Raúl Sánchez, hola. Què tal? Aquí president del Cristo de Buenamor, eh? Sí, correcte. I avui celebrant el Dia d'Andalusia. Sí, acompanyant els companys de l'Associació Andalusa a casa, al final. Quina també importància té? Per a nosaltres és un dia per recordar d'on venim, no? I per celebrar-ho al lloc on vivim, que també és el lloc que va acollir, per exemple, els meus avis, i on he crescut i em sento 100%. Perquè ens tens arrels, no? Sí, els meus avis eren de Jaén. Per les dues parts, per part paterna i per part materna. Quina creieu que és la importància, no? Tarragona és una ciutat plural, a mi m'agrada ser alcalde de tots, amb aquesta vinculació, no? Catalans, andalusos, la convivència des d'allà fa molts anys. Sí, al final els nostres avis van arribar aquí, els nostres pares ja han crescut aquí, jo ja he nascut aquí, i per mi sóc supertarragoní, sempre doncs, Castell, Santa Tecla, no? Però m'agrada molt sempre aquella coseta que quan escoltes flamenco o vens aquí dius ai, és una coseta que te toca a dins. És guai. A més, ja preparant la Setmana Santa, eh? Sí, a tope. Ara d'aquí un parell de setmanes tenim la presentació a la nostra església, a finals de mes, a finals de març la processó pel barri i ajetreo, assajos, a tope. Tenien una exposició molt xula, eh? Que es diu Trocitos d'Andalucía, eh? I podem veure doncs, una mica doncs, temes de vestimenta, temes de begudes, cistells, els càntirs, els barrets, aquestes cadires tan flamenques, eh? Molt xulo, eh? Molt bé. Mira, perquè mira, tenim la presidenta del barri del Port, que diu que jo no vinc massa. Hola, Mament, què tal? Hola, com estàs? Després dieu que no vinc al barri del Port. A quin tens? Home, si no vens tu al barri del Port, eh? Tant que has promès, pues... Bueno, aquí estem. Avui és el Dia d'Andalusia. Important, no? Una associació afincada en aquí al barri, ja fa molts anys. Pues sí, la veritat és que sí, que és molt important per ells i, bueno, i moltíssima gent que estem molt mesclats al barri i dedueixo que hi ha moltíssima gent amb sang andalusa. Jo, per exemple, ho soc. Tens arrels andaluses, no? Evidentment, la meva mare és andalusa. A veure, anem amb la Luisa Márquez, que és una tradició ja d'aquí de la seu d'Andalusa, perquè abans eres la presidenta. Sí, me llevo 22 años de presidenta. ¿Eh? Ya tocaba descansar una mica, sí, ¿no? Sí, por favor, sí. Y desde la fundación, estoy aquí desde el año 84 que se fundó la asociación. O sea que ya hay 22 años, pues soy de presidenta. Y ahora me he relajado. Ara ho ha agafat el relleu al teu fill, eh? Claro, claro. Què tal ho està fent, bé, no? Bien, muy bien. Muy bien. Hombre, ellos lo han vivido igual que yo, o sea que no les viene nada de extraño. Quina importància té celebrar un dia com avui, el Dia d'Andalusia? Mira, mucha importancia, mucha importancia. Porque eso, ah, no, que somos andaluces, que ta-ta-ta-ta-ta-ta. Pero llega un día de esto y es como si te dijeran, que eres andaluz, ¿entiendes? El que quiera, el que no quiera lo deja pasar. Pero es como si fuera un poquito de aldabonazo decir, que tu tierra la llevas en el corazón, pero dilo también para afuera. És important decir les coses per fora. Pues estem amb el Juanma, el president, què tal? Avui un honor vindre com a alcalde al barri del Port, que diuen que no vinc gaire. Benvingut, benvingut. Sí que no és massa, però sí. Sí. Importància avui, parlàvem amb la teva mare, eh? Ja li has agafat el relleu després de tants anys ella, ja sí. Tocava una mica, no? Ja tocava. Portava molts anys de treballar, de fer feina, i ara toca la part de disfrutar una miqueta d'això. Llavors, però això sí, ho has mamat des de petit, això, eh? Sí, ja pensava que jo vaig vindre aquí a Tarragona des de ben petit, no tenia ni un any, i als 4 anys vam fundar la primera associació i des de llavors tot el dia aquí.
Pues mira, desde el 84 teníamos todos 30 años, 35, 40. ¿Qué pasa? Que ahora ya lo ven, los socios son ya mayores, somos ya mayores. Entonces, a lo mejor el sentimiento que ellos tenían, porque venían directamente de Andalucía y la carencia era directa, a lo mejor nuestros hijos no la tienen igual, no la tienen tan fuerte, porque ellos no han vivido Andalucía. Ellos van a Andalucía de vacaciones, qué bonito la feria, qué bonito mi pueblo, jajajaja. Ja, ja, ja. Pero les falta la vivencia, les falta la base. Entonces, quiera que no, eso se tiene que reflejar en las actuaciones. Que sí, que prácticamente en mi casa se ha vivido andaluz, como me imagino que en la casa de cada uno. Pero ellos no han vivido Andalucía. Jo sí. Llavors, aquelles aquí no fan falta doncs, la tarda d'estar a la porta, l'olor d'Andalusia, totes aquestes coses, nosaltres no ens fa falta perquè no tenim arrelat. Ells sí, llavors, inculcar aquesta falta, aquest sentiment, ens costa una miqueta més. Llavors, tindre aquestes associacions que estiguin encara vives, doncs, és el que necessitem perquè la joventut encara continuï enganxant-se a això, mantenir tradicions, a saber d'on venim cadascun. Jo sí que soc de Sevilla, però hi ha molta gent que no és de Sevilla. Llavors, clar, la falta de la terra que teníem amb mon pare o molta gent de la gent que està avui aquí, doncs per la tercera generació que som nosaltres, que no es perdi aquest arrel d'Andalusia que tenim i continuar amb el dia a dia amb les nostres tradicions, per així dir-ho. A més de l'associació, ara que s'apropa Setmana Santa, també teniu l'agrupació de Setmana Santa amb els vostres passos andalusos. Sí, exactament. També jo soc un dels capatats que surt a la cofradia del Cristo del Bon Amor. Som gent d'aquí, som gent del barri i igualment gent andalusa que està al barri d'aquí, del barri del Port, i que volem integrar la nostra cultura dins de Tarragona, sempre amb el respecte de la tradició de Tarragona. Valoraries aquesta convivència en una Tarragona tan plural, no?, en la que jo sóc alcalde de tots, aquesta convivència, no?, entre andalusos, catalans, les tradicions d'aquí, les d'allà, totes en companyia. Jo no tinc nunca ningún problema, ningún problema, para nada. En comunicación ni con autoridades, ni con público, ni con gente de la calle, ni con amigos, yo no tinc nunca ningún problema, para nada. O sea que la convivencia es normal, como con cualquier otra persona de mi pueblo que me cruce y hola y adiós y qué tal, etcétera. Yo no he tenido ningún problema, llevo ya 40 y tantos años. Yo desde que porto aquí, que porto ya 44 años aquí a Tarragona, no tinc aquesta sensació que es dona de portes cap enfora, igualment passa allà, de portes cap endins és que canvia molt. Però realment aquí dins no hi ha cap tipus de problema. Hola, molt bona tarda, què tal? Aquí l'alcalde. Buenas tardes. Què tal? Avui dia d'Andalusia, eh? Sí, claro. Por eso estamos aquí. Sou andalusos vosaltres o què? Sí. De pura sangre. Vau vindre cap aquí a Tarragona o què? O quants anys? Pues yo llevo ya 55, por lo menos. Nosotros 50. Vinimos en el 73. Sí. I què tal aquí a Tarragona? Encantada de la vida, yo ya la quiero a Tarragona. Important una associació com aquesta per mantenir les tradicions. Muy bien, muy bien. Ay, ay, ay. Ya para que no se vaya aquí. Jordi Bertran, aquí l'alcalde, què tal? Avui ets el conferenciant, eh? Important això. Sí. Perquè a més tu ets al barri. Un plaer estar aquí a l'Associació Cultural Andalusa i amb aquest dia, no? M'ho van dir amb temps i jo crec que és una cosa xula. Bueno, jo crec que aquests dies són molt simbòlics per totes les comunitats, quan tu és el teu dia, té un simbolisme especial. És a dir, jo crec que en el cas d'Andalusia, a més hi ha tot un passat, no?, perquè també es commemora doncs, un fet important, no?, on va ser doncs, un assassinat, no?, del Blas Infante. No? Bueno, jo crec que aquestes dues coses agafen un pes com a patriòtic, no?, important. No? Jo crec que també, en el cas d'Andalusia, com hi ha tanta gent que viu fora del seu propi territori, no?, també agafa una dimensió doncs, sentimental especial. Jo faré una presentació molt cultural, ja que estem en Quaresma, doncs, molt basada en el simbolisme de la Setmana Santa d'Andalusia, especialment la de Sevilla, perquè la veritat és que la considero una festa de Champions. Sempre dic que si no has vist la Setmana Santa de Sevilla no saps el que és una festa internacional i amb una dimensió de sentiments increïble.
A més, aquí a la Setmana Santa Tarragonina comptem també amb els passos dels andalusos. Sí, sí, sí. Jo, de fet, l'any passat vaig tenir l'honor de portar la bandera de la cofradia del Cristo del Bon Amor i l'Amargura, i la veritat és que hi tinc molta relació. Vine, perquè tenim aquí el Pep. Home, ja estàs bevent. Guaita, ja estàs bevent. Bona tarda, nit, com esteu? Ja estàs bevent. Una copeta, no? Una miqueta de verdejo, així, per animar. Perquè... Últimament veig que tu estàs superant una mica el Cendra, no?, en els puestos. Què passa amb el Cendra? Es caqueja. Diu que està malalt, diu que està malalt. Cuentitis, aguda. Això de caure en moto li dura tot l'any, saps? No ho sé si a la professió de Setmana Santa també li farà mal, perquè a mi se me comença a inflar la cama, també, saps? Vull dir, agrada sortir a la processó o què? Bueno, sí, a mi sí, a mi jo, i a ell també, eh? Però sempre buscar alguna excusa per no anar-hi, entens? Quin toc a mi? Avui què celebrem? Quina importància té avui? Home, jo crec que molt. Jo hi vinc cada any aquí i la Luisa val la pena només vindre per veure el muntatge que fa. I, bueno, jo vaig ser abanderat una vegada del Cristo del Bon Amor i, bueno, com ja em vaig fer soci i ja vinc, vull dir, a banda de que ens truquen a l'Ajuntament, ja vinc com a persona, com a Pep Manresa, no? Vull dir, perquè hi vinc sempre. La meva rèplica encara no ha arribat. Encara no ha arribat, estic. Però bé, vinc bé, no? Això m'han dit aquest matí, llavors, no sé. Espero que no s'hagi escaquejat, que últimament m'envia a mi els puestos i ell s'escaqueja. I vam estar, no? Bueno, ho farem, ja. Em tocarà sortir a parlar després. Oh. Arribes tard, eh? Home, ja havia de ficar-me jo a fer el Parlament una mica, no? Quasi. Home, què tal? Doncs bé. Dic que a vegades s'escaqueja, m'envia a mi... Estan una mica explotats, no? O sigui, no són hores d'estar pel món. No? Bueno, i tu què? Si no pares, tu? Jo, igual, és un drama. Avui és un dia... Bueno, estem feliços. I estàs guapo, eh? Sí, no? També. Bueno... T'he de dir diverses coses. Digue'm. Primera, sí. Santa Tecla la tens enfadada. Ho he vist. Però a veure, Santa Tecla no, és la festa major. Però la festa major d'hivern és carnaval. Ja està. Una altra. La tassa golfa molt bé, eh? El plenari, home, vas complir molt bé. Compleixo la meva paraula. Sempre. Sempre, sempre. El barri del Port, que després diuen que no venim. Exacte. A mi està la Mament allà. Mament. Hola. Bien enganchado. Més coses. T'he vist l'altre dia que el ping-pong, bueno, el tenis taula, se't dona molt bé. Bueno, sí, però alguns van treure la part de que em feia malament, però no. El punyateros, eh? El Berni el vaig guanyar. El Berni, que és el superesportista... Se li dona millor altres coses, el Berni. Sí. El futbol no. I el flamenco, què tal, les sevillanes? No, fatal. No? Lo de coge manzana, come manzana... Soc un patata. Molt bé. Jo estic preguntant avui si la gent és més de salmorejo o de gazpacho. Odio els dos. Amb tota la meva ànima. No els hi diguis gaire. No ho diré, però ara ja ho has gravat, però no m'agrada gens. Quin altre plat, potser, d'Andalusia? No, la resta tot, però en general no m'agraden les anchoves, ni el salmorejo aquest, ni el gazpacho, no puc. I a la gent, a tu t'agrada? A mi sí. A mi sí. El que no t'agradi a tu, ja m'ho dono sal. Vale, perfecte. Gazpacho. Jo salmorejo. M'agrada molt més que el gazpacho. I saps preparar-lo o hi ha algú que... A veure, jo sé preparar més el gazpacho, val? Perquè és menys típic, però que el salmorejo, entre cometes, és més típic el gazpacho, però m'agrada més, és més suau i m'agrada molt més. Sí que me lo pone difícil. Hay tantas cosas. Mira, ni el salmorejo ni el gazpacho, yo me voy por el cocido. Yo me voy por los cocidos de Andalucía. Ets bona cuinera, tu, a més? Intento. ¿Quién es el millor plat que se te dona? No, normalmente guiso normal, lo que se guisa en la casa, pero los cocidos de allá abajo, por ejemplo, los cocidos de garbanzo y de chícharo y de troncho, el troncho aquí son las acelgas. Me acuerdo muchas veces de un guiso casi a mi madre que yo no le he vuelto a hacer. La sangre con tomate. Sangre con tomate. En mi pueblo se hacía muchísimo. Yo aquí no consigo... No lo he vuelto a hacer. Yo desde que me vine de mi pueblo no lo he vuelto a tomar más. Las dos a la vez, porque son casi iguales. Las dos cosas. A mí las dos cosas. ¿Las dos? ¿Por qué? Yo me gusta más el gazpacho. Y a él, quizás el salmorejo también le gusta. Sí, a mí el gazpacho también me gusta. Sí. Más que el salmorejo, el gazpacho. ¿Y vosaltres? Nosotros también. I també el feu? També el feu o què? Els calçots també me gustan. Home, els calçots, molt bé. ¿Sabes cómo dice en mi pueblo? Porra crua. Porra crua en Córdoba en muchos pueblos. Y yo soy córdoba, pero te mueres. Sí, sí. Y yo también. Jo soy més de gazpacho, fort de vinagre. Fort. O hi ha algun altre plat que així d'Andalusia que te llepis els dits? Uf, n'hi ha molts. Hi ha un que me'n feia amb una àvia, los garbanzos con bacalao, típic de Setmana Santa,
que normalment sempre els divendres abans de sortir, clar, no es pot menjar car, abans de sortir, perquè porto molts anys també sortim a la cofradia, anava a casa de ma mare i menjar aquests garbanzos amb bacalao i és un d'aquelles que dius... Aquestes tradicions també les manteniu, no menjar carn, en Quaresma i tot això? Però me'n recordo. No, a veure, tota la Quaresma, els divendres, és més complicat. Són coses que han canviat molt, però no vol dir que perquè canvis o perquè mengis carn has de ser menys creient o més. De salmorejo i qualsevol cosa de tapeo, cazón en adobo sobretot, flamenquín, vull dir, tot, tot. Oh, jo de salmorejo. Jo sóc més salmorejo. Però ara salmorejo, vols dir? Bueno, quan toqui, no? Ah, bueno, quan toqui, vale. O ets més d'un cocido? No sóc gaire de menjar, eh? No. Jo sóc més de pasta i arròs. Més de beure. No, home, no fotis. De pasta i arròs. Escolta, una cançó o un grup? De què? Andalusa? Sí. Aquí ja em mates, eh? Més de Camela, Niña Pastori. Aquí ja em mates, eh? Sóc més de la Niña Pastori. Ah, molt bé. Sí, sí. Encantaries alguna? No, no tinc ni idea. No tinc ni idea, no tinc ni idea. Molt bé. Si tu me la cantes, igual farem fer-ho. No, faríem... Bueno, perquè tu ho fas bé. Jo canto bé, sí, sí. A veure, jo cançons andaluses que me pugui remarcar són les antigues, que les he sentit sempre a casa. Que... La música de sempre, l'actual ha canviat. Evidentment, l'actual ha canviat. Vull dir, està molt, hi ha molt pop, hi ha molta mescla de rumba amb pop i moltíssima història. Camela o Niña Pastori? Niña Pastori. Me gusta ya, será por la edad ya, pues a lo mejor lo más moderno. Pero bueno, enciendo música, enciendo melodía, enciendo cosas que se me peguen al oído. Si se me pega al oído, se me pega al corazón. Molt bonic, això, eh? Si se me pega al oído, se me pega al corazón. Y entonces, claro, lo que pasa es que yo, por estar aquí, a lo mejor me he puesto más el foco en el flamenco. Y ahí aquí unos pasos de Andalucía, también hacemos aquí una noche de saeta muy bonito. Las mujeres se visten de mantilla, como si estuviéramos en Andalucía. Y también tenemos, ya te digo, la noche de saeta, cantamos saeta, el coro canta saeta, viene también la banda de la cofradía y hace también actuación con los temas de Semana Santa, o sea que lo celebramos mucho. Ets més de Camela, de Niña Pastori... Camela no, molt de Niña Pastori, m'agrada molt Niña Pastori. Les cançons que té Niña Pastori, la de Kai, moltes que té... La seva tonalitat i com les canta m'agrada molt. Després... O ara més actual, Rosalía? No, m'agrada no. Molt. Rosalía no som el de Rosalía, no. No som, som més de... Una miqueta més de Ketama, de... D'Estopa, que venen enguany. D'Estopa també, d'Estopa també, aquest tipus de gent, sí. Rosalía és massa moderna per mi, ja. Som més clàssics, més de més clàssica. No de Camarón, però bueno, quasi, quasi. M'agrada molt, molt el que escoltaven les meves àvies, no? Lo típic, lo més clàssic, pues jo què sé, Rocío Jurado, per exemple... Però m'agrada molt també escoltar el que s'està fent ara mateix a Andalusia, grups que barregen electro, funk, pop, i com ara la Plazuela o Califato 3-4, que fa també tecno, i agafant, doncs, per exemple, marxes de Setmana Santa, les posa dins de les seves creacions. Són barreges que estan molt, molt xules i combinen, no? La música més del segle XXI amb la música més tradicional. Sí, és més de Camela, Niña Pastori, nosaltres? Jo, mira, l'has dit de... Dos grups que he pogut programar com a tècnic de l'Ajuntament de Tarragona. Els dos els vaig programar i crec que són dos grups estrella. Seguia molt formacions com Triana o Alameda, no? Que crec que van marcar un abans i un després en el sacseig que va fer Camarón a tot el tema del flamenco. No? I un guany portaré Estopa, què et sembla? T'agrada? Home, Estopa també l'he fet. Això és aquesta rumbita que està bé, no? Que està ben barrejada i, bueno, que també és un grup estrella, no? Zetangana, no? Comença un dels seus temes estrella amb una banda de cornetes i tambores, no? Vull dir que això et quedes com a molt flipat, no? Però és així, això passa a Andalusia, aquesta fusió entre modernitat i tradició. Jo soc més Camela. Aquí diuen molt Niña Pastori, eh? Ja, però jo soc més Camela. A veure, Camela. A veure, com cantes? Sueño contigo, que m'has dado... Sin tu cariño no me habría enamorado. Amb aquest accent, molt bé. Tu, quines arrels tens, tu? Extremenyes. Extremenyes i catalanes. Sí, sí. No d'Andalusia, no. Jo he estat presumint que portem Estopa. És veritat, els portem. Flamenquita, no? I tant. Ja estan les entrades exaurides, eh? En un dia es van acabar. Sí, sí. Molt bé. Quina importància té de celebrar el Dia d'Andalusia a la Tarragona de tots? Jo som alcalde de tots. Doncs pues té molta. Pensa que Tarragona és, històricament, és una ciutat que s'ha format per gent de molts indrets. No, som una ciutat sempre amb els braços oberts, una ciutat acollidora, una ciutat que... si tu te sents d'aquí i t'estimes aquesta ciutat, tu ets tarragoní.
i això és part, no? I els andalusos i andaluses han fet gran aquesta ciutat, i Catalunya. Així que el mínim que podem fer és doncs, ajudar a mantenir les seves tradicions, les seves arrels, i si a més podem participar-hi encara millor. Ara bé, Setmana Santa tenen també els passos andalusos. Molt, és que a Tarragona hi cap tot. És la gran virtut d'aquesta ciutat. La processeu bé? Ens agrada sortir? Bueno, Carnaval està bé. Bueno, doncs a gaudir del Dia d'Andalusia. Gràcies. Ui, com a mono, gràcies, guapo. Merci. Molt bé. Mira, el guardaespaldes, el meu. Xòfer. Doncs vinga, anem cap a dins a gaudir d'aquesta doncs, festa, a veure si ens prenem un... No un carnabujito, que deia l'altre dia Santa Tecla Gloriosa, un rebujito. Anem. Bueno, jo anava a marxar ja perquè tinc l'agenda molt apretada, però bueno, és que ara ve una part també important, que és la teca. Doncs ja veieu, Catalunya, Andalusia, Espanya, un agermanament de tradicions aquí a Tarragona, celebrant doncs, aquest Dia d'Andalusia amb tota la gent de l'Associació Andalusa en aquestes jornades culturals. Un altre al carrer de Vinyoles Flow, per les golfes.